Avui parlarem d'alumnes amb altes capacitats. A les Balears s'ha posat en marxa un protocol d'identificació i avaluació i de moment ja s'han identificat més de 700 estudiants, sobretot de primari, amb altes capacitats. A les Illes Balears hi ha detectat 760 infants amb altes capacitats, però n'hi podria haver molt més. Avui descobrirem de quina manera la Conselleria i els centres educatius intenten descobrir aquests alumnes talentosos. El primer problema que té un professor quan entra dins una aula és que els alumnes són heterogenis, no hi ha cap alumne igual. No sempre les persones amb altes capacitats tenen un bon rendiment acadèmic. Solen ser casos excepcionals. Moltes vegades entren en processos de desmotivació, de pèrdua de sentit de per què estan aquí, de per quin sentit té estudiar. Serà com sempre aquí, a l'ara mateix. Superdotats i alumnes amb molt de talent. Què s'ha de fer quan se detecta que en una classe hi ha algun alumne amb altes capacitats? De quina manera se'ls pot motivar i incentivar? Segons les estadístiques, entre un 3 i un 5% dels alumnes té capacitats intel·lectuals superiors a la mitjana i des de la Conselleria d'Educació ja han posat fil a l'agulla per poder detectar i intervenir en aquests casos. A les Balears hi ha detectat 760 casos d'infants amb altes capacitats. No obstant això, les estadístiques asseguren que n'hi podria haver fins a 17.700 que no estan diagnosticats. La Conselleria d'Educació ha posat en marxa ja un protocol de detecció i d'intervenció precisament per afavorir el desenvolupament educatiu d'aquests infants. Els alumnes amb altes capacitats són aquells que tenen talent en alguna o diverses disciplines escolars. Destaquen per la seva creativitat, la seva curiositat i pel seu interès en temes que van més enllà d'allò que els pertoca a la seva edat. En moltes ocasions els professors detecten aquestes capacitats, però a moltes altres poden passar desapercebuts. El primer problema que té un professor quan entra dins una aula és que els alumnes són heterogenis, no hi ha cap alumne igual. Què han fet els professors fins ara? I la proposta fer-la cap a la meitat de l'activitat que s'ha de fer. Llavors, els alumnes més avançats ja ho saben i s'avorreixen i els més atrasats no arriben. Hi ha una manera de fer feina que és fer el treball més obert, que és dir la feina que s'ha de fer, però no dir com. I el com hagi de fer la feina ho decideix cada alumne. D'aquesta manera, cadascú ho pot fer en el seu nivell. No sempre les persones amb altes capacitats tenen un bon rendiment acadèmic. Moltes vegades entren en processos de desmotivació, de pèrdua de sentit de per què estan aquí, de per quin sentit té estudiar. Veuen el coneixement com una imposició de continguts i això fa que hi hagi una caiguda de la seva motivació vers el coneixement i això fa que el seu rendiment acadèmic no sigui el que s'esperaria de gent, de persones amb talent o amb coeficient alt. Nosaltres des del Departament d'Orientació col·laboram amb l'orientador en aquesta detecció juntament amb tots l'altre professorat. I sí que nosaltres estem més a la part d'intervenció i proposta de l'adaptació curricular per poder intervenir i ajudant el professorat a que puguin fer una intervenció més adient segons les necessitats d'aquest alumnat. Les Balears eren l'única comunitat sense un protocol d'aquestes característiques, però el curs passat es va posar en marxa precisament per poder diagnosticar i identificar alumnes talentosos. El protocol consisteix en una avaluació sistemàtica a partir de primer de primària, on la primera passa és que els tutors, en base a una sèrie d'indicadors, puguin identificar possibles alumnes que puguin tenir altes capacitats. Després ja se passa a unes enquestes a les famílies que fan també des dels equips d'orientació dels centres educatius i se van seguint una sèrie de passes que pot culminar, evidentment, amb unes proves ja per definir si realment l'alumne té altes capacitats. D'altra banda, ara també s'ha regulat el procés per fer que alguns alumnes amb altes capacitats o superdotats puguin votar-se qualque curs escolar. És el que es coneix com a flexibilització de la durada de les etapes educatives. Tenim un alumne a segon d'ESO, a quart de primari se va sospitar que podia ser altes capacitats, té un coeficient intel·lectual de més de 140, de quart de primari se la va fer passar a sisè de primari. En tot el que això implica, perquè fas un vot,
a sisè ja són més madurs i, a més, encara aquest canvi se va veure agreujat quan passa a secundari. Solen ser casos excepcionals. En general, la majoria de l'atenció en els alumnes d'altes capacitats se fa dins el nivell corresponent a base d'adaptacions curriculars que li permetin anar un poc més enllà de lo que van la resta d'alumnes en funció d'aquestes capacitats que tenen. La intenció és poder descobrir i detectar a tots aquells que necessiten una adaptació curricular per tal de fomentar i alimentar el seu potencial. La formació del professorat, en tot cas, és molt important, tant per poder detectar com per poder orientar i formar alumnes amb altes capacitats. Els professors juguen un paper molt important a l'hora de detectar aquests alumnes d'altes capacitats. Són ells qui han d'estar preparats i, sobretot, han de saber com ensenyar a aquests alumnes amb més talent. A més, la comunitat educativa s'ha manifestat en contra del protocol establert per el govern. Per una part, és il·lusionadora perquè duim més d'11 anys esperant que realment se reguli tot el tema de la flexibilització, però arriba amb molta controvèrsia. Arriba sense consulta a cap ni associacions de famílies, ni universitat, ni equips docents, arriba amb errades i, sobretot, jo crec que el pitjor és que és una mesura més restrictiva que el Real Decret, que és el marc. Cita, per exemple, el punt referent a la flexibilització, que segons la normativa estableix que perquè un alumne amb altes capacitats pugui saltar directament de primer a tercer curs haurà de tenir adquirits els coneixements de segon. Aquesta no és la idea ni la filosofia d'una acceleració. Tu veus una persona que està primer, que té capacitat sobrant, que té coneixements suficients perquè primer ja no sigui cap repte, perquè no estigui còmode, perquè no estigui aprenent res, i tu aquesta persona la comences a preparar, mires què hi ha segon que sigui necessari o que pugui ser una competència important perquè després el vot sigui un èxit. En aquest sentit, la investigadora i experta en formació per a altes capacitats, Rosabel Rodríguez, insisteix en el paper tan important que juguen els professors, que són els qui han d'estar preparats per detectar aquests casos i, sobretot, per saber com ensenyar-los. Jo diria que els professors han après molt, cada vegada saben més, però també diria que estem lluny de dir que tots els professors estan preparats per fer-ho. I quin tipus de professor seria ideal? Doncs un professor primer amb una actitud favorable. El que no pot ser és un professor que digui un problema, ara que és nin me donarà més feina o me revolucionarà l'aula. Si ja vas amb aquesta predisposició és molt difícil que vegis. En segon lloc, que se formi, que tingui ganes d'aprendre. El professor ideal és aquell professor que també vol aprendre d'ells, que vol provar, que assumeix un risc de dir, bueno, ara canviaré aquest petit detall que faig, a veure si funciona. Si a més li afegeixes que sigui un bon comunicador, que sigui una persona flexible, que sigui una persona creativa, doncs llavors ja és un còctel perfecte. Però més enllà de la necessitat de formar a professors en aquesta matèria, demanem a la nostra experta si creu que la professió ha sofert un desprestigi per part de la societat i si considera que els estudis de magisteri haurien de ser molt més exigents. Si nosaltres tinguéssim un sistema on fóssim conscients de lo important que és un professor, que és un mestre, amb la vida dels nostres fills, dels nostres germans i en la nostra vida, en definitiva, de tota la comunitat, probablement apostaríem per una educació més carregada de contingut, amb més serietat, a la que arribassin els millors estudiants. Però ara per ara el mestre encara el tenim conceptualitzat com una persona que té moltes vacances, que, bueno, sí, al final guarda els infants. És una imatge errònia i que fa molt de mal. Però veiem què opinen les futures generacions. Podries dir per què estudies magisteri? Per què ho has triat? Bé, jo des de petita sempre m'ha agradat el tema dels nens i tot això i crec que és una professió bastant valorada. Quines altres opcions vas posar? Era la primera i després estava infantil. Amb quina nota has entrat tu aquí? Pues crec que amb un 6 i alguna cosa. Jo per vocació realment, perquè sempre m'han agradat els nens. Molt teòric tot, i sempre el que a vegades demanem és que sigui un poc més pràctic, com que nos ensenyin més com ensenyar més a un nen, en plan estar amb ell, saps?
Per al filòsof Robert Schwartz, l'opció de pujar la nota de tall tampoc serviria per assegurar bons professors. No s'ha d'incrementar la nota d'accés, s'ha de canviar la manera d'ensenyar als mestres a ensenyar perquè tingui un impacte en els futurs alumnes. Du més de 30 anys ensenyant als alumnes a pensar, una pràctica que, com diu, no s'ensenya a les escoles d'aquí. És un aprenentatge basat en la destresa de pensament, no només en la presa de decisions. Això és una acció que els nins duen a terme diàriament i aquest mètode els ensenya a fer-ho amb habilitat. No és que els professors no ensenyin als nins a pensar, però no ho han de fer del tot bé, ja que es centren molt en la memorització. Per tant, quan els nins surtin al món estaran perduts perquè només podran confiar en la seva memòria. Metodologies a part, el que està clar és que l'educació continua sent una assignatura pendent al nostre país.